Bon dia, veïnes i veïns de tot el casc urbà de Casinos, veïns i veïnes de la urbanització de Pinar, de la Canyada de Benito i tots aquells que també viviu en cases disseminades allà en tot el terme municipal. Me dirigís precisament perquè a partir de demà l'Ajuntament comença un procés participatiu en el que ens agradaria que participasseu tots aquells que teniu més de 16 anys i que esteu empadronats en casinos. L'Ajuntament disposa d'un total de 1.188.000 euros gràcies al pla d'inversions el 2024-2027 de la Diputació de València i així l'Ajuntament ha decidit que siga el poble de Casinos en què volen que se gasten aquests diners. Aleshores, passe ara a detallar-vos quins són els projectes i després vostès en el seu mòbil hauran de votar quins són els projectes que vostès volen que es facin. En primer lloc, tenim l'adequació i la recuperació de la plaça Major de Casinos. El que es tracta és de fer una plaça totalment nova, més sostenible, més respectuosa amb el medi ambient, on se posarà en valor els refugis antiaeris que se van construir en període de la guerra, tot respectant les entrades i les eixides a la plaça per el carrer de Sant Roc i per el carrer Sant Joaquim. En segon lloc, es proposem també l'enjardiniment de 2.000 metres quadrats entre la zona que serà el pròxim museu i el centre de dia. Són 2.000 metres, on el que l'Ajuntament proposa és construir un parc, un espai totalment ajardinat, un espai totalment intergeneracional. El cost, segons la memòria valorativa que ens diu l'oficina tècnica de l'Ajuntament, seria un total de 240.000 euros. 240.000 euros, la xifra que vostès veuen així. En tercer lloc, un altre projecte que també vos proposem seria el revestiment del recinte final en el poliesportiu. Este recinte, que es va construir ja fa 4 anys, el que es tractaria ara seria de revestir-lo i el cost seria al voltant d'uns 275.000 euros. Després, en quart lloc, l'Ajuntament vos proposa un projecte molt interessant, que és la millora de les infraestructures del poliesportiu, la millora de les pistes de tenis, el revestiment amb aglomerat asfàltic, tanques, línies de marcatge, canvi del revestiment de les pistes de futbol i la de bàsquet que està en el recinte final, canvi d'il·luminació, millora també del frontó amb aglomerat asfàltic. Això tindria un cost de 276.850.000 euros, la xifra que vostès veuen així baix. Després, un altre projecte que vos presentem està relacionat amb l'anterior, que és la reforma i la posada en valor de la cantina del camp de futbol. La creació també d'un gimnàs en la planta baixa de la cantina. En total això tindria un cost de 345.576 euros. D'altra banda, també centrant-nos en tota l'àrea poliesportiva, vos proposem un altre projecte molt interessant, que seria el canvi de la gespa homologada en el camp de futbol, amb un sistema de drenatge adequat. Som conscients que actualment la gespa no està en bon estat, per tant, es proposa canviar-la. Això tindria un cost de 233.085 euros. A continuació, en sèptim lloc, vos proposem un altre projecte que consisteix en reformar tot el saló d'actes de l'Ajuntament. Es tractaria de canviar la il·luminació, de canviar aspectes relatius a la fusteria, etc. Tot això tindria un cost de 50.000 euros. També vos proposem una altra memòria, un altre projecte interessant, que seria la creació d'un espai de calistènia en el poliesportiu, que tindria un cost de 50.000 euros. Aquest espai es situaria justament al costat d'on està la pista d'esquate. Un altre projecte interessant seria l'adequació i
la urbanització de lo que és el carrer de la Rambla d'Artà. Este projecte ja té un cost molt més elevat, tindria un cost total de 569.900,92 euros. I finalment, també el que vos proposem és, si aquests projectes pensen vostès que no són el que vostès haurien votat, també proposem que siguin vostès el que ens diguen què és el que vostès farien. Aleshores, quin va ser el procediment de vot? Anem a veure. El procés de votació va ser molt fàcil. Vostès van a poder votar en el seu telèfon mòbil o també poden votar a partir del seu ordinador. Si vostès volen votar en el seu telèfon mòbil, és molt senzill. Directament hauran de fer clic en l'enllaç que els anem a manar a l'acabar este vídeo. Si volen votar a través de l'ordinador, el que han de fer és entrar a la pàgina participa.casinos.es. És aquesta pàgina i veuran vostès que posa pressupostos participatius. Anem a fer clic en la pestanya verdeta, on posa participar. I així ens apareixen els pressupostos participatius 2025. Vostès veuran que hi ha una pestanyeta verda que posa participa. Doncs fem clic i així estan tots els projectes que vos he explicat fa un moment. Vostès veuran que hi ha un total de 9 projectes més un DC on posa que indica si el teu projecte si no els veus a les opcions anteriors. És el que vos deia abans. Si ningú projecte vos convenç, així heu de marcar què és el que vostès voldrien fer. Aleshores, el que es tracta és que per a cada projecte vostès li han de donar una puntuació. Si n'hi ha 9 projectes, vostès han de votar cada projecte de l'1 al 9. Per exemple, així apareix el primer, adequació i recuperació de la plaça Major de Casinos. Si vostès volen que este projecte siga el més votat, li han de donar 9 punts. Li donem 9 punts. Aleshores, apareixerà així el primer. Per contra, si vostès volen que este primer projecte d'adequació i recuperació de la plaça Major tinga una altra posició, per exemple, la quinta posició, el que fem és donar-li 5 punts. Ja on apareix aquest projecte en la posició número 5, adequació i recuperació de la plaça Major. Per exemple, imaginen-se que vostès volen donar a un projecte un punt, perquè no el consideren prioritari o perquè no li agrada. Per exemple, l'urbanització del carrer de la Rambla d'Artà. He triat un a l'atzar. Li donem un punt, aleshores, este projecte queda l'últim. I així al final, si vostès volen un altre projecte, el que han de posar és, així, en la resposta, posar-lo al final. Després, una vegada ja han posat la puntuació de cada projecte, el que han de posar és les vostres dades. I com se fa això? En la mateixa pàgina web, vostès han de deixar-se guiar per les instruccions. Posen el seu NIF en el lloc adient i el seu any de naixement. Totes les dades de l'empadronament de la gent del poble estan volcades en aquesta pàgina. Per tant, si posen un DNI incorrecte en l'any de naixement incorrecte, no es deixarà votar. Aleshores, jo poso el meu i posaria l'any de naixement i després apretaria el participa en la pestañeta verda. Entonces me aparecería un missatge que posaria missatge enviat, voto comptabilitzat. Aleshores, el que han de fer és votar el que vostès creguin. Molt important. Per a votar se necessiten diversos requisits. Vostès han de tindre 16 anys o més. Volem implicar també la joventut en el procés de vot. I després han d'estar, evidentment, empadronats en el poble de Casinos. Un altre aspecte. Per a votar, poden votar a partir de demà i fins al dia, finalment, hem establit justament abans del pont, fins al dia 6 de desembre. 6 de desembre. Van a tindre molt més d'una setmana per a poder fer les vostres votacions. Aleshores, ara els passem també per el WhatsApp i per les xarxes socials el vincle de l'Ajuntament. Si n'hi ha que no s'aclarisca, que vinga a ser l'Ajuntament al registre
i també hi haurà personal de l'Ajuntament que el dia del mercat estarà en la plaça del poble per a que tot aquell que no sàpiga i vulgui votar ho pugui fer. Moltíssimes gràcies.